Ja. A veure. L'Europa del genocidi segueix i no cedeix, el Parlament girant el cap mentre Síria es destrueix. Els certs i els tribunals el volen fer pres per combatre els nostàlgics del Tercer Reich, i aquí s'ofla la boca de llibertat. Jo m'omplo la consciència i dic hola als refugiats i que Déu als desgraciats que diuen que soc racista, però, millor deixa-la parlar. Jo no discuteixo amb fascistes, segons degenerats no els considero un punt de vista. Història reconeguda com el president d'Hongria. Com hi ha collons a dir que això és complir una normativa, cal assenyalar de manera clara els culpables. Apagueu les notícies, només diuen de muntatges, enseneu el servei, busqueu fonts alternatives. Governs imperialistes, la crisi és culpa vostra. Qui recorda fa 2 anys, ara tindré avançades fal·làcies i antieuropees contra l'estat. De fer això sense pensar, jo, de fer això sense pensar, que els... Vale, bueno, bona nit sé. Diu així l'estribillo. Iris go home, refugees welcome, estima l'immigrant, odia el turisme denigrant. Iris go home, refugees welcome, anem a començar. Iris go home, refugees welcome, estima l'immigrant, odia el turisme denigrant. Iris go home, refugees welcome, guerra a la Unió Europea, a la Troika i a la OTAN. Erdogan go home, you are not welcome, volem que el Kurdistan tingui sobirania. Orban go home, you are not welcome, volem camps de refugiats amb dignitat a Hongria. Bueno, merci Peña, perquè ha costat.